com vegeu, Compromís està en aquest moment seguint apostant per fer propostes que garantisquen la transparència i la lluita contra la corrupció en una comunitat autònoma on efectivament som notícia normalment per la corrupció, sobretot aquella que afecta en aquest moment al president de la Generalitat. I vos dic que n'hi haurà preguntes al president, però no sé si seran preguntes al candidat. Desde luego seran preguntes al president, per lo que ens han dit. I jo vull ara fer una xicoteta reflexió sobre el que avui és notícia, que és el tema de com avança la causa instruïda en el TSJ per el tema del regal dels vestits i dels regals que va obtindre el president Camps, per a fer una reflexió sobre el que ha sigut la modificació del Codi Penal. Sabeu que el Codi Penal s'ha modificat mitjançant la Llei Orgànica 5/2010. Ara l'article que afectaria al senyor Camps, que no va afectar-lo perquè evidentment d'ahir se li aplicarà la legislació anterior, però ara l'article que li afectaria seria el 422, que vos el vaig a llegir. La autoridad o funcionario público que, en provecho propio o de un tercero, admitiera por sí o por persona interpuesta dádiva o regalo que le fueren ofrecidos en consideración a su cargo o función, incurrirá en la pena de prisión de 6 meses a 1 año y suspensión de empleo y cargo público de 1 a 3 años. Frente a la redacción anterior del 426. Esto significa que si el Código Penal que hubiera que aplicarse al señor Camps fuera el de hoy, el señor Camps, os aseguro que esta semana no pasaría sin que no fuera removido como candidato del PP por esta comunidad autónoma por el señor Rajoy. Es decir, ¿vosotros creéis que el señor Rajoy se va a arriesgar a tener un señor candidato que le pueden caer entre 6 meses y 1 año de prisión y la suspensión de empleo y cargo público de 1 a 3 años? Porque no es O, es I. No sería una pena de multa como es en la actualidad. Sabéis que en la actualidad es pena de multa de 3 a 6 meses. Ojo, no es una falta, que si no me equivoco algún periódico ha publicado hoy que sería una falta. No es una falta. Es un delito que está en el título 19 del Código Penal y tened en cuenta que las faltas empiezan a partir del artículo 617. No es una falta, es un delito, pero si hoy se juzgara al señor Camps con el Código Penal vigente en este momento, Rajoy tendría necesariamente que quitarlo de candidato por el PP de esta comunidad autónoma porque se arriesgaría a que fuera inhabilitado entre 1 y 3 años y eso es un riesgo que yo supongo que un partido como el Partido Popular, que tiene vocación mayoritaria, no se puede permitir. Por lo tanto, si con el Código Penal vigente, y también es triste tener que ir a las reuniones con el Código Penal a cuestas, si con el Código Penal vigente el señor Rajoy tendría que quitar al señor Camps, debería preguntarse por qué en este momento todavía no ha despejado las dudas sobre quién va a ser el candidato del PP en esta comunidad autónoma. Y si un partido con vocación de gobierno y con vocación mayoritaria, un partido que se llama democrático, se puede permitir el lujo de tener un candidato tan débil y tan vulnerable por corrupto como el señor Camps. A partir de ahí, esta reflexió crec que se l'haurien de fer els que se l'han de fer i jo ara, per a les preguntes que vulgueu formular sobre la Junta de Síndics, sobre qualsevol altre tema, evidentment amb molt de gust vos contestaré. Sí, jo enllaçant en lo del tema dels trajes, en lo del cas Gürtel, avui també s'ha publicat que la Fiscalia ha portat un informe segons el qual la botiga que li va vendre els trajes, que li va fer els trajes al president, va falsificar a posteriori la comptabilitat per allà on apareixia la referència al president que apareguera el senyor Álvaro Pérez i això es va produir uns dies després de que el senyor Trillo s'entrevistara en el propietari de la botiga. No sé quina reflexió li... Pues, a veure, la reflexió és evident i és que la trama, efectivament és una trama i el que sembla és el que és, no? Al final
l'explicació més senzilla segurament és la que encerta. No? De totes maneres, a mi sempre sabeu que m'ha agradat separar el que és la causa judicial, jo crec que això és una dada important, que té que conformar, diguem, el judici dels magistrats o, en el seu cas, del jurat popular que tinga que enjudiciar el tema, i això és una via en la que jo puc opinar com a ciutadana, i jo crec que el que sembla és el que és, i és que efectivament hi ha hagut moltes pressions, lògicament, perquè tenen molta pedra del Partit Popular, per a poder, en fi, manipular les proves al seu favor, encara que qui manipula és evidentment qui és responsable penalment, i que això és molt difícil de demostrar en una causa judicial. Però en tot cas, jo crec que políticament, que és el que a mi ara me competa sí, jo això ho puc, exacte, per curiositat professional fins i tot puc opinar sobre això, però jo crec que això és un canal que té que portar la pròpia causa i que ja els magistrats, els jutges i tots els agents, fiscalia, els abogats defensors que intervenen, són els que això tenen que participar en això, però des de la política és evident que això qui debilita és el senyor Trillo, perquè jo no entenc per què el senyor Trillo tenia que ni tan sols haver anat a entrevistar-se amb ningú. Si el problema no és què li va dir el senyor Trillo al de la tenda, i si li va dir amaña esta comptabilitat. Jo el que me pregunto és el salt anterior, des de la política. Vull dir, això no ho preguntaria si fora fiscal. Com no soc fiscal, me pregunto què fa el senyor Trillo anant a parlar en uns d'una botiga que estan investigats per la trama corrupta. I això és la pregunta que m'he de fer des de la política. No què li ha dit, que ja dic, això forma part de la causa judicial i m'estime més mantindre'm al marge, sinó per què el senyor Trillo s'entrevista en persones d'una botiga que estan investigades per la trama corrupta del cas conegut com a Gürtel. De la mateixa manera que una se pregunta per què al senyor Camps li regalen tratges, per què se li destapa la mentida de que els va pagar i després les va pagar de la botiga i cada vegada ha dit una versió diferent, i des de la política jo me pregunto què fa el senyor Rajoy, que encara no li ha dit al senyor Camps muchas gracias por los servicios prestados, però el candidat en maig serà una altra persona que per lo menos no estiga en una causa judicial i que per lo menos no hagi aparegut en les cintes que tots hem pogut llegir o sentir parlant i tenint una amistat més que íntima amb gent que en fi, que les proves apunten a que n'hi ha indicis de criminalitat més que fundada, i m'estic referint a Álvaro Pérez, a Correa, a Pablo Querrespo i a totes aquestes persones, que evidentment de moment tenen la seva presumpció d'innocència intacta, però la presumpció d'intel·ligència permet pensar que els indicis de criminalitat són més que fundats. Que per què el senyor Camps té una tan bona relació amb tota aquesta gent. Això és el que jo me pregunto.